Sovint ens preguntem si les cooperatives tenen afany de lucre si no estan dintre de l'article 144 de la llei. La temptació és dir les cooperatives que compleixen els requisits del 144 no tenen ànim de lucre i totes les altres sí, però això no és ben bé així. L'article 144 té un motiu de naixement molt específic i el concepte de lucre té un motiu molt diferent d'aquest. Per tant, l'article 144 no diu aquestes cooperatives no tenen afany de lucre i totes les altres sí. Això no ho diu en cap moment. Jo crec que és incontestable que el 144 només té un valor instrumental per resoldre una problemàtica d'unes concretes cooperatives, però no vol dir que totes les altres estem fora d'aquest paraigües de l'entitat no lucrativa. En el segle XIX, quan es regulen les societats i les associacions, el legislador diu les societats mercantils són aquelles que els seus socis i sòcies es posen d'acord per partir-se els guanys, per repartir-se els guanys. Tenen un propòsit, una finalitat, que és ens reunim, fem una activitat econòmica i ens partirem el que guanyem. Això servia per contraposar totes aquelles entitats que es reunien per coses diferents a obtenir un guany. I el legislador deia, les primeres, les que tenen lucre, són societats i les que no tenen lucre són associacions. Tot això que passa al segle XIX, ja en el segle XIX se'ls oblida que està sortint una altra gent que fa activitat econòmica, però no ho fa per partir-se els guanys, ho fa per satisfer unes necessitats bàsiques. I si ens remuntem als pares de Rochdale, ells no fan una activitat de subministrament de consum per guanyar diners, sinó perquè és l'única manera d'accedir a aquests béns de consum. Per tant, en la causa del contracte, en els propòsits, en les finalitats de la persona sòcia, en el contracte de societat mercantil o en altres figures que encara que facin una entitat no fan aquesta activitat econòmica per partir-se els guanys, és on parlem de l'ànim de lucre, en el que és l'origen del contracte, les finalitats que es persegueix. Aleshores ens podem preguntar si totes les cooperatives no tenen afany de lucre, per què el 144? El 144 sorgeix a finals dels anys 90. Per què? Perquè quan algunes cooperatives que es dedicaven al sector assistencial o als serveis de les persones demanaven subvencions o compareixien a concursos públics, les administracions els hi deien vostè és una empresa, vostè fa activitat econòmica. I aleshores li donaven aquests concursos a associacions o fundacions que sí que consideraven que eren entitats no lucratives perquè en la seva essència no feien activitat econòmica. Es confonia el concepte de lucre, aquest ens agrupem per repartir els guanys i els guanys els obtenim fent una activitat econòmica, com si lucre i activitat econòmica anessin de la mà, quan no era així, perquè com us deia, les cooperatives en el segle XIX, quan es crea aquesta dicotomia entre societat i associació, ja existeixen, ja estan fent activitat econòmica sense finalitat lucrativa. Per això us deia que aquests quatre requisits el que tenen per objectiu és que, malgrat fer una activitat econòmica, uns tercers, que són normalment les administracions públiques, entenguin que aquestes cooperatives tampoc no tenen afany de lucre. Que els efectes de concursos públics, de subvencions i a una sèrie de tots els altres efectes, aquestes cooperatives que en la seva pràctica diària agafin aquests quatre criteris de funcionament, les hem de tractar exactament igual que les associacions i a les fundacions, que són, per excel·lència, les entitats no lucratives en aquella vella classificació del segle XIX.